Suposem que volgués convertir un número en base 2 a base 10. Imaginem que aquest número és el 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0. Bé, aleshores el que he de fer és multiplicar cadascun dels seus dígits per una potència de 2, començant pel 0. M'explico. Començarem per aquest d'aquí. Aleshores, el que he de fer és multiplicar el 0 per 2 elevat a 0. I ara anem a pel següent dígit. El següent dígit és aquest. Aleshores, multiplico 0 per 2 elevat a 1. Seguim. Ara toca aquest d'aquí. Multiplico 0 per 2 elevat a 2. Seguim. Ara agafarem aquest i multipliquem 0 per 2 elevat a 3. Vaig a seguir aquí baix. I el següent dígit és el 1. Aleshores multiplico 1 per 2 elevat a 4. Seguim. El següent és un 0. Multiplico 0 per 2 elevat a 5. El següent és un 1. És un 1. Doncs multiplico el 1 per 2 elevat a 6. I ja només ens queda el darrer dígit i multipliquem 1 per 2 elevat a 7. Per 2 elevat a 7. I això dona igual a 0 per 2 elevat a 0 és 0, 0 per 2 elevat a 1 és 0, 0 per 2 elevat a 2 és 0, 0 per 2 elevat a 3 també és 0, 1 per 2 elevat a 4 és 16, 0 per 2 elevat a 5 és 0, 1 per 2 elevat a 6 és 64 i 1 per 2 elevat a 7 és 128. Si sumem 128 més 16 més 64, tenim que el resultat és 176.